A partir de la segona quinzena d'octubre, l'àrea de pediatria del Consorci Sanitari de Terrassa començarà a funcionar com un equip territorial. L'empresa sanitària opta per aquesta fórmula de gestió per no haver de concentrar tota la pediatria en un únic centre, com recomana el Departament de Salut. Amb un equip territorial, els serveis de pediatria es segueixen prestant des dels centres d'atenció primària de referència, però aquests són gestionats en perspectiva global. Això permet donar resposta amb agilitat a saturacions del servei i a baixes laborals, sense que el ciutadà hagi de renunciar a la proximitat. A banda de l'Hospital de Terrassa, el Consorci Sanitari gestiona els CAP Sant Llàtzer Nord i Est i també els de Mata de Pere, Castellbisbal i dos de Rubí. Si nosaltres treballem tot això conjuntament com un equip i ens anem coordinant les diferents tasques, el que estem fent és concentrar tasques encara que les ubicacions siguin diferents. El tema de pediatria territorial també aporta que no sigui cada un funcionament exclusiu seu, sinó que et permet donar una resposta molt més àmplia al territori. Això és una manera de concentrar tasques, l'altra és una manera de concentrar ubicacions. En principi, tot aquest suport al servei de pediatria es concentrarà al Cap Nord per disponibilitat d'espai i perquè és el més equidistant. Només atendrà les consultes que els arribin derivades d'un altre centre d'atenció primària del Consorci. El CST no tanca la porta a concentrar més endavant tota la pediatria en un únic CAP si aquesta fórmula híbrida de proximitat i reforç concentrat no pot donar resposta al dia a dia.